Mira, sembla el palco aquell dels avis dels Muppets. Aquells que feien... ¡Me gustó más el libro! Escolta, aquí tenim, tenim un bol de palomites. No. Hi ha crispetes? No, és Què hi ha? un bol de... Paper, hem de menjar paper? No, és un bol de preguntes. Ah! Preguntes. Ball of the questions! The ball of the questions! Tarara. Vostè primer, com diria el nostre amic. Ets més de guitarra o d'ukelele? Oh, que bonic! M'encanta aquesta pregunta. No, ja som més de guitarra. Pensa que ja tinc una edat... Però hi ha ukelele també, eh? Sí, al Love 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 hi ha ukelele. I a més, sí. ukelele molt ben tocat, sí. amb un gran tema, sí. que no desvetllarem, però jo penso que no he arribat mai com els meus amics que feien, saps aquell solo de Sultans of Swing sí. de Dire Straits, sí. que es veia la gent a les discoteques sí. fent 20 minuts així? Sí. Jo no tant, però sóc més de guitarra i a més molt amant dels guitarristes rockeros tipus Keith Richard, Angus Young, Gallagher and company. Sí, vale. Guitarra. Vale, guitarra, vinga. Sí, tant de rotllo. Tant de rotllo per dir guitarra. Per dir guitarra. Sí. I podia ser guitarra espanyola també, que m'agrada molt, però bueno. Va, elèctrica. A veure, pregunta. Quina cançó d'amor és infal·lible? Clar, t'hauria de preguntar, infal·lible per què? Bueno, quina cançó d'amor és infal·lible? Aviam, aquí hi ha una miqueta de problema, eh? Hi ha moltes cançons d'amor que en realitat no són d'amor, eh? Són de desamor. Ah. No? Clar. I l'altra pregunta seria si les històries d'amor que valen la pena són les que acaben bé o les que acaben malament. Les que mereixen una obra d'art són les que al final és tot meravellós o tal. O és un drama. Però és que jo sóc incapaç de dir una cançó. És que al show quantes cançons toquem? No sé. Un fotimer, no? Més de 50. Més de 50. I totes són d'amor i totes són fonamentals. Totes són fonamentals. Totes són fonamentals, des de la primera fins a la última. Des de l'amor més... Ostres, no ho sabria. No sabria, és que a mi aquesta cosa de quina... Vale, no, jo la concreto. Quina és la cançó d'amor preferida de la teva parella? Potser hi ha una, no? All You Need Is Love. Ah, vale. All You Need Is Love. La. Passa. Que a més és el leitmotiv del programa, ai, de l'espectacle. All You Need Is Love. Perfecte. All You Need Is Love. Quina és... Aquesta jo crec que és fàcil. Bueno, especialment per José. Quina és la ciutat més romàntica? Oh! A veure, tot depèn... De quin estat estàs? De quin estat estàs. No, i amb qui estàs, i com estàs. Clar, tu pots estar... Bueno, aviam, estàs bé, se suposa que estàs bé, estàs amb la persona que vols estar i estàs en aquell moment top. Per mi hi ha una ciutat que, clar, escenogràficament és meravellosa, que és Venècia. Venècia. És Venècia, clar. Que ho sabia abans que ho diguessis. Venècia, amb el moment adequat i tal. Que profunda emoció. Ara, jo m'he enamorat molt a d'altres ciutats del món. Jo m'he enamorat molt a Salamanca, que és la ciutat de la meva mare, però jo he passat allà els estius d'adolescent, que és una època... O sigui, el primer amor va ser a Salamanca? Home, enamorat... No, el primer amor va ser a Hospitalet. Amor a primera vista, amb tot el veïnatge, però a Salamanca també m'he enamorat a Marrakeix, m'he enamorat a París... Bueno, escolta, però et vagis enamorat també per les cantonades. Sí, no, m'he enamorat de gent que ni m'ha vist, m'he enamorat d'una persona que passava per la Torre Eiffel en una hora determinada i deia, però després també... I Roma? Roma, ciutat eterna. Roma, m'he enamorat a Roma. És que diguéssim, si tu em fessis la pregunta... Molt bé, perfecte. Repreguntem. Quina és la ciutat més romàntica pel Ramon Gené? Roma. Ja està. Perfecte. Ja està. Roma, que a més, a l'inrevés és amor. Que és espectacular, això. És veritat. Hem anat els dos a Itàlia, Venècia i Roma. Si fessin la pregunta quin és el país... A mi Salamanca no se m'hagués acudit mai a la vida. Em sembla
no sé, que està guai, que és la ciutat de la teva mare, i a tope de pau. Sevilla és una ciutat. Sevilla, hombre, Sevilla. El corazón que a Triana va nunca volverá. Nunca volverá. Sevilla. No sona, no sona el lo. Que a més Sevilla és una de les ciutats de l'òpera per antonomàsia. Hi ha moltíssimes òperes que estan ambientades a Sevilla. De fet, vas pel centre de Sevilla i hi ha plaques a terra que va posant les diferents òperes que estan ambientades a Sevilla. El Barbero de Sevilla. El Barbero de Sevilla, sí. Carmen. Déu-n'hi-do. Jo és que he après moltes òperes. Hem anat els dos a Itàlia, o sigui, Roma i Venècia. Si diguéssim, aquesta pregunta fos quin és el país més romàntic del món, seria Itàlia? Seria... home, també París, França. Itàlia, França. Ens hem oblidat de París, Sí, no, París és molt romàntic, París és molt... És com impossible. Amb aquells acordeons i els mimos. Exacte. Camiseta de ratlles. Camiseta de ratlles. Va, vaig. No, però clar, París. Madre mia. I després hi ha una ciutat que m'han dit que és molt romàntica, però que no la coneixo, que és Villaconejos de Arriba. És un poble petit de la província... No, a veure, vamos para allá. A veure, amb quina música maridaries unes crispetes? Amb les crisquetes, no sé, em sona alguna cosa de Mozart, no? Amb això precisament que estaves fent ara. És una mica de pam, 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 pam. És una bona música per un anunci. Pobre Mozart, l'han posat una música de crispetes. Bueno, però és que Mozart era en realitat un músic... Sí, era un músic del seu temps i feia la música del seu temps. Clar, ara és com Mozart és sagrat i tal, però en el seu temps era la música... Steven Spielberg. Exacte. Exactament. Amb quina cançó no pots evitar sortir a ballar? Oh! Tinc moltes! Do you remember? Aquesta una mica, no? Sí, Hardwood and Fire és un clàssic, això és un trencapistes. És igual, jo sé que ara és més el món va més per una onda reggaetoniana i latina, que jo també, també em poses un... Però és una mica més de la nostra època, això. Sí, però Hardwood and Fire és punxar, pam! Tot el que és el funky i aquella cosa de Studio 54 Nova York sempre fa com ballar. Però September, què sona Love, Love, Love? Sona Love, Love, Love. I després hi ha un altre, jo sé que a tu t'agrada molt, que és... Friday Love, una bonica cançó romàntica dels Cure, que també sona a l'espectacle. Friday Love també em fa ballar. Quin és el teu moment preferit de Love, Love, Love? Ostres, és complicat, també això, perquè hi ha moments molt bonics. A mi m'agrada molt quan tu cantes. A mi... Perquè cantes coses diferents, cantes coses clàssiques, cantes coses modernes, però quan tu cantes trobo que la gent, a més, jo quan tu cantes aprofito per mirar el públic. I el públic està així. El públic diu, que mal canta este tio. No, és com si hagués tornat a baixar John Lennon i Mozart, estiguessin tocant junts, i la gent té la mateixa reacció que quan tu cantes. Ja. Jo puc contestar també o no? Sí. A mi el meu moment preferit, és que jo tinc un moment preferit, però que el tinc seguríssim, que és quan toquem l'amor per amor d'Isolda. Toquem el Tristany i Isolda al final, que és un moment increïble, sobretot pel que passa en aquest moment d'espectacle. Quan passa una cosa... Una aparició. Hi ha una aparició en aquell moment de l'espectacle. També és com si... Que gràcies a Déu, perquè és una aparició que tu volies treure, però jo vaig dir, això ha de seguir a l'espectacle, i per sort segueix a l'espectacle, però jo crec que és momentazo. Vale, el gran moment de l'espectacle és com diguéssim que hi ha com una reencarnació de Tristan. Molt bé, un moment molt bonic. Molt celebrat també per l'audiència. Sí. Ets més de Beethoven... De Beethoven. No sé quina és l'altra opció. No la diré. És igual l'altra opció que sigui, soc més de Beethoven. Sí. Amb quina cançó... Ui, aquestes són molt complicades. Et sents més identificat? Clar. És que clar, això també depèn del moment que estàs, del dia que estàs. Ara, avui, en aquest moment. De si estàs, jo ara estic... Estàs en un moment de què? Estàs
Estàs en un moment de Mahler? No estic en un moment Mahler. Tchaikovsky? No, tampoc estic en un moment Tchaikovsky, no. M'identifico amb totes les cançons, però no, és que jo em nego, ho sento, Vale. em nego la major a escollir una cosa, perquè és que no puc, dóna'm a mi, a veure. Ostres, una altra vegada. Una cançó que t'encantava i que ara odies. Oh! No, cap. Jo no odio cap cançó. Totes les cançons que en algun moment m'han agradat, Clar, les tinc aquí. clar. No l'odio. No l'odies, No l'odio fins i tot, encara que t'explico, quan comencen a sortir aquelles coses que és molt de l'art en general, no, perquè és que fulanito o fulanita, clar, és que era molt mala persona. Això és molt de... Això sí, ara està molt... Ara no punxaré cançons de... Jo què sé, exemple, Michael Jackson. Bueno, ho sento, jo Michael Jackson m'ha fet feliç moltes vegades, m'ha fet ballar, he disfrutat de les seves cançons i per tant soc molt anticancel·lació. Vinga, va! Ja, no, és que per aquesta mateixa cosa tampoc podríem escoltar, jo què sé, la música de Wagner. Correcte. Ni podríem, potser anar a veure un quadre de Picasso. O sigui correcte, exacte. No sé. O sigui que no odiem cançons, estimem les cançons. Sí. Una altra cosa són els artistes, però les cançons. Qui ha fet més concerts? Qui ha fet més concerts fora del seu país? Elvis o els Beatles? Els Beatles, segur, però seguríssim. Però jo crec que Elvis era un cantant molt dels Estats Units d'aquella època. Després se'n va anar a Hawaii a fer aquells concerts, però jo crec que els Beatles. Has vist la pel·li d'Elvis? No. Em va agradar molt. A la pel·li d'Elvis, una de les meves sorpreses va ser, primer... Però què es respon a aquesta pregunta, la pel·li d'Elvis? Sí, perquè una de les meves sorpreses va ser que no havia fet concerts a l'estranger, pràcticament. El van enviar a l'exèrcit una època per netejar una mica la imatge, bueno, això perquè surt a la pel·li, no m'ho invento jo. Després va fer pel·lícules de Hollywood. Va fer pel·lis d'aquelles que sortia de Soldadito. De Soldadito, molt perquè volien netejar la imatge, perquè havia tingut un problema amb tota l'Amèrica superconservadora d'aquella època, caza de brujas, etc. I ell volia anar de gira, però com li van fer un supercontracte a Las Vegas, no van fer de gira. I l'únic que va fer el seu mànager, que en la pel·lícula fa Tom Hanks, que ja diu ell al principi, soy el malo de la peli, i diu, home, igual sí, Tom, però van fer un concert retransmet per via satèl·lit a tot el món. En canvi, els Beatles, que tampoc van fer tants concerts... Bueno, però van venir a Barcelona. Sí, van venir a Barcelona, a la Monumental. Sí. A la Monumental de Barcelona. Monumental o Arenas? Monumental? Monumental, sí, que hi havia unes imatges de gent corrent Monumental, mateixa casa, Tívoli, Monumental, ojo, està tot relacionat, I va haver-hi un moment que es van decidir no fer gires perquè deien que no se sentien tocant dels crits de la gent. Però és veritat que la primera gira que van fer Estats Units, Europa, Japó, Austràlia, Filipines, Filipines, hi ha un documental dels Beatles del concert de Filipines. O sigui, els Beatles. Vale. Quin és l'últim emoji o gif que has enviat? Vaig a mirar-ho, perquè és que estic enviant emojis. Jo envio sempre el de... El guinyo? El de clocar l'ull. Clocar l'ull? Sí. Mira, vaig a mirar el mòbil aquest matí, a veure... Un cor. Un cor. Envio molts cors. Molts cors. Un cor... Love. Un cor adjuntat amb una lletra d'una cançó, justament, que diu: mis amigos son unos atorrantes, se exhiben sin pudor, beben a morro, se pasan las consignas por el forro y se mofan de cuestiones importantes, que es las malas compañías del Serrat. I això l'enviava a meus col·legues amb un cor. M'han respost també amb un altre emoticono molt socorrit, que són els aplaudiments. Aplaudiments, jo també poso molts aplaudiments. Sí. Després poso molt també que és una careta que hi ha com unes manetes fent així, un tio que està molt feliç. I clar, després els gifs. Els gifs? No, jo no soc tant d'això. No? Bueno, jo tinc alguns que m'agraden molt, els clàssics. No, però m'envien molts. Mira, com estem en un teatre, hi ha un gif que m'agrada molt, sí, que és el de l'actual ministre de Cultura ballant. Hombre. Miquel Iceta ballant. Sí, aquest me l'has enviat a mi també. Perquè a més és molt... Miquel Iceta està ballant, molt, sempre que algú diu alguna que m'agrada, envio a Miquel Iceta ballant, que ara deu estar al Ministeri de Cultura mirant aquest vídeo i pensant... Envies també molt Maradona, Sí, Maradona escalfant. Sí, Maradona escalfant a Nàpols, que sembla com una ballarina, segons com. Sí, això és un vídeo que feia amb un escalfament, que estava amb una pilota, amb un Mundial d'Argentina, i han fet un gif de Maradona, tinc diversos, alguns com la seva vida, alguns correctes i alguns més incorrectes.
Però Iceta i Maradona, la meva vida és una mica això. En fi, bueno, et toca. Vinga, quina cançó et ve al cap si et dic Barcelona? Doncs em ve la primera, Barcelona, em ve Freddie Mercury i Cavaller, em ve directament. Barcelona. És que no té més. A mi m'han vingut dos i m'han xocat, han xocat. Però les dues eren de les Olimpiades, justament. Amigos para siempre. Ah, clar, Freddie Mercury, Montserrat Caballé i los Manolos, han fet pam! A mi m'ha vingut Ella tiene poder, ella tiene poder. Clar, també podríem fer Gato Pérez, també a Barcelona, no? Bueno, en fi. El que també va fer una cançó de Barcelona, aquest Ed Sheeran, va fer una cançó de Barcelona, molt bonica. Perdoneu, però jo Ed Sheeran no és que no ho toco massa. Mira, ara ja saps que és pel roig. Quina ha sigut per tu la cançó de l'estiu? O sigui, entenc d'aquest estiu. D'aquest estiu? Com diguis, un moment, Sí. No es pot dir despetxar. Anava a dir despetxar. No es pot dir despetxar. Anava a dir perquè m'ha fet molta gràcia com ha sortit aquesta Bueno, va, cançó. doncs digues despetxar. Home, a veure, és que vaig anar a veure la Rosalia i m'ho vaig passar molt bé. Ja sé que... No, ets a tope. Però m'ho vaig passar molt bé, vaig ballar i era el dia precisament que també va sortir per allà despetxar. Però a mi tinc moltes de cançons de l'estiu. Pensa que l'altre dia, quina estava sentint que... No es pot dir tampoc, perquè ara ens anirem molts estius enrere. No, jo anava a dir una... D'aquest estiu, vale, que no em diguessis, perquè també està prohibit dir George Dan, No. Val. George Dan, de fet, s'ha ballat molt, s'ha cantat molt i... No es pot dir ni la barbacoa, ni los chorizos parrilleros, ni tres... M'han agradat més cançons de l'estiu de Ballaruca, però hi ha una del Harry Styles. Clar, que no són cançons de l'estiu, són cançons que et sonen molt aquest estiu i que t'han animat a l'estiu. Aleshores, hi ha una del Harry Styles, que normalment la poso al cotxe i que m'anima bastant. I després ara m'està entrant també... Tu cantes al cotxe o què? Bizarrap, sí. Que tu tens aquells que estàs al semàfor i... Cridant com un boig, sobretot quan vaig sol. Perquè quan vaig amb algú al cotxe no trigo la música, sóc a l'últim. O sigui, la meva dona ha de posar les seves cançons, el meu fill ha de posar les seves cançons o anar amb els seus auriculars. Però quan vaig sol, jo, a tope de power. Sí, jo soc incapaç d'escoltar música al cotxe. Ah, sí? Sí, trobo que fa molt soroll. O sigui, el cotxe... Trobo que el cotxe... Trobo que hi ha molt soroll. Igual t'has de canviar de cotxe. Això potser també podria ser. Però hi ha música que s'ha d'escoltar al cotxe. A mi em va passar això una vegada amb el Sestopa, gran Sestopa, Creu Sant Jordi de Catalunya. Un dia em van donar una cinta casete d'una maqueta para escuchar en el Seat Panda y decía, esto hay que oírlo en el coche, no llegues a casa y lo escuches, esto en el coche. I jo ara em van donar dos cassets, un seu i un altre d'un grup que començava en aquell moment, que era La Excepción, que era el grup del Langui, un rapero. Esto en el coche, jo anava amb un cotxe que tenia super tronat, que no tenia ni equip de música, crec que era d'aquells extraïbles, que ja era mucho. Bueno, però és que en aquella època... Te l'emportaves perquè no se l'emportés algú altre. Aleshores, allà posava estopa amb casete, i el cotxe aquell sí que feia soroll, era com un Fiat Uno trucado, de segona mà, i però per sobre deia tómame calentito, cariño, que soy como un vino, i barrejat amb el cotxe a vegades fa unes percussions molt interessants. Ja sé que es porten els cotxes elèctrics ara, però els cotxes elèctrics no fan tant percussió com un cotxe. Vinga, va, fem les últimes. Fem les últimes. Com veus la música, aquesta és molt bonica per tu, com veus la música d'aquí 20 anys? Hombre, aviam, clar, això és difícil de contestar. No hi ha hagut cap pregunta que t'agradi. No, la música, un moment, no, és que la música d'aquí 20 anys, doncs, serà la música d'aquí 20 anys. No sé com, és que clar... D'aquí 100, perquè igual 20 anys és poc. Aviam, d'aquí 100 la gent seguirà escoltant Beethoven, seguirà escoltant Mozart, seguirà escoltant Tchaikovsky, seguirà escoltant els Beatles, seguirà escoltant els Rollings, seguirà escoltant tot allò que sigui clàssic, no? Llavors sortiran coses noves i sortiran noves maneres de fer música, o hi haurà gent que jo crec que intentarà trobar noves maneres de fer música, perquè això es tracta, que et puguis expressar artísticament i que per això necessites trobar noves maneres de fer la música.
ja estàvem parlant això del despechar i tot això, no? És intentar trobar una nova manera d'explicar les coses. Clar, no sabem si d'aquí 100 anys la gent sentirà despechar o sentirà Coldplay. Aleshores, d'aquí 100 anys sabrem si Coldplay és clàssic. Vale, pues o si despechar serà un clàssic. Esperem. Que probablement sí, o segurament sí. No? Segurament sí, perquè estan molt bé. Però tu fas una cosa molt bonica amb la música, que sí que continuarà servint d'aquí 100 anys la música d'ara perquè la gent entengui com era el món ara, no? Sí, i després perquè la gent al final som sempre els mateixos i ens emocionem per les mateixes coses, ens enfadem per les mateixes coses, tenim por per les mateixes coses, i aleshores la música serveix sempre, no sé com dir-ho, una música que t'emocioni per un moment X determinat, serveix aquella mateixa música per una persona del segle XVIII que jo crec que servirà per una persona del segle XXII. Segurament la del XXII anirà enxufada i serà un cíborg o serà el que sigui, però l'emoció que sentirà probablement sigui la mateixa. Doncs mira, és tan maca aquesta resposta que tot això ja... No? Què fas? És molt bonic això.